Han tingut un pot de tot els equips mallorquins de futbol que volen pujar a segona B. Binissalem i Poblera han quedat eliminats. Manacor i Constanci hauran de superar 2 rondes per pujar de categoria. El Manacor havia de menester un miracle per eliminar la Morevieta. Remuntar el 3-0 de l'anada. De fet, els de Jaume Mut tampoc no varen poder guanyar ahir a Capellera. L'ascens directe ja no és possible i si vol pujar haurà de superar 2 rondes. A Manacor encara hi ha esperança. Aquest en la part positiva que és que l'equip ha demostrat que pot lluitar contra qualsevol equip a la tercera divisió. Estic segur que el Manacor competirà i que té opció de passar a les eliminatòries que venen. El Constància havia de remuntar 1-0, però no va haver de jugar per classificar-se per alineació incorrecta de la Poblera al partit d'anada. Qui va quedar eliminat és el Poblera, un partit polèmic. L'àrbitre va expulsar 3 jugadors del Poblera i el primer i segon entrenador dels mallorquins. Remuntar el 3-1 de l'anada era impossible. No se me queda en la cara de beneit, com a tots. Els jugadors s'han buidat, l'equip ha demostrat en tot moment que hem anat per el partit, han donat la cara, i la veritat que si no ho han aconseguit és per els impresentables, per dir-ho d'alguna manera, dels col·legiats. Tant d'equips com d'àrbits solen enviar els millors. Mare de Déu, com deuen ser els altres àrbits de la Comunitat Valenciana. Poblera i Binissalem, que va perdre 5-2 a Villanueva, ja són de vacances. Manacor i Constància encara somnien amb la segona B.